Hola, bon dia, sóc Esteve Almirall, professor d'innovació de SADE, i avui us volia parlar de com avaluar projectes d'intel·ligència artificial. Avaluar projectes d'intel·ligència artificial, en general, qualsevol projecte és bàsic, perquè si no sabem com ens gastem els diners i què en traurem, no sabem res. Quan fem un projecte d'intel·ligència artificial, en general, qualsevol projecte de tecnologia, hi ha dos efectes que hem de tenir en compte. El primer efecte és automatitzar. Aquest el coneixem bé. És el que hem fet amb els robots. Automatitzar vol dir substituir treball humà per treball que estigui fet per codi o per un robot. Això bàsicament té les condicions, però té un multiplicador altíssim. La primera condició és que ho puguis pagar. Si no ho pots pagar, anem malament. La segona condició és que el cost marginal, el que t'estalvis fent aquest treball, o el que puguis fer fent aquest treball, sigui molt alt. I la tercera condició és que això escali molt amunt. Si es compleixen aquestes tres condicions, i sovint es compleixen, doncs llavors els guanys són molt alts. Però la segona cosa que fem és augmentar. I augmentar és la més comú, és el que està passant ara amb intel·ligència artificial. Augmentar vol dir doncs, que tenim un text i fem servir el ChatGPT per traduir-lo. I després ens l'hem de mirar. Va, quin és el problema d'augmentar? Tot i que el multiplicador és alt, encara que no pas tan alt, podem guanyar un 20%, un 150%, fins i tot un 300% si estem fent codi, hi ha una limitació. Aquesta limitació és la nostra capacitat d'atenció. Quants mails pots veure al dia? Quants textos traduiràs? Al final, encara que la traducció sigui molt ràpida, t'hauràs de mirar. Això té un límit, i aquest límit és un límit baix. Per això hi ha una gran pregunta, i aquesta pregunta és, amb aquest projecte que estem fent, què augmentarem i què automatitzarem? Moltes gràcies.